fer els nostres escrits, les nostres anotacions quotidianes en valencià, matricular els fills en l'ensenyament en valencià, assistir a cursos per millorar la llengua i, naturalment, ja la granaré cap a casa, llegir en valencià. I no només per militància, sinó perquè hi trobarem unes veus que ens sorprendran. Els últims dies s'ha parlat en alguns mitjans del fenomen de la nova narrativa valenciana. Hi ha autors que ara obtenen premis i reconeixements i que reben el suport de la crítica i el favor del públic i que precisament van començar la seva carrera com a novel·listes guanyant el Premi de Novel·la Ciutat d'Alzira. Plagis d'Urbà Lozano, L'home manuscrit de Baixauli, El soroll de la resta, de Francesc Bodí, Benvinguts al paradís, l'estrena narrativa de Xavier Sarrià, El cantant d'Obrir pas, entre altres obres